Bones a tots, sistèmics. Comencem, pels nostres amics capgrossos de Mataró, una secció de matemàtiques aquí a Sistem Omega per tercer d'ESO i començarem resolent aquestes equacions de segon grau que sempre donen una miqueta de problemes. Recordeu, doneu-li like i subscriu-vos al canal i anem a veure com resolem aquesta equació de segon grau. Primer de tot, per resoldre aquesta equació necessitem desenvolupar totes les operacions que calgui, és a dir, els parèntesis, fraccions, que en aquest cas no tenim, i en aquest cas ens fixem que hem de desenvolupar aquesta identitat notable, que ja coneixem, ja sabem com funciona, ens n'anem a la fórmula, i és la de a menys b elevat al quadrat. Sí? La fórmula doncs serà quadrat del primer menys 2 vegades el primer pel segon més quadrat del segon. Sí? Ja la tenim dominada. Si la desenvolupem, ja apliquem la fórmula, ens quedarà aquest x al quadrat menys 2 per 2 per x, o 2 per x per 2, és el mateix, més 2 al quadrat. Al costat dret, de moment, no li faig res, tindré aquest 3x més 4. Val. Si ara ordenem una miqueta al costat esquerre de l'equació, ens quedarà aquest menys 4x més 4 igual a 3x més 4. Com que es tracta d'una equació de segon grau, necessito veure si és una equació general, és a dir, que tinc tots els termes o no. Per saber-ho, el que farem serà passar tots els termes a un costat de l'igual. En aquest cas, podríem passar-lo, per exemple, a l'esquerra. De manera que ens quedarà x al quadrat menys 4x més 4 i canviat de signe el 3x, per tant negatiu, i canviat de signe el 4, per tant menys 4. A la banda dreta no ens queda res, per tant queda un 0, que no serà la nota del vostre examen si mireu aquest vídeo. Si ordenem els termes del costat esquerre, ens quedarà, doncs, fixeu-vos, el 3x amb el 4x el podré juntar, i el 4 amb el menys 4, de manera que ens queda x al quadrat menys 7x, i amb el terme independent, fixeu-vos, aquest 4 i aquest menys 4 se'ns n'aniran. De manera que no ens quedarà terme independent en aquesta equació, només ens queda el terme quadràtic i el terme lineal. Això vol dir que és incompleta, no anirem a aplicar la fórmula general de les equacions. M'hi fixo que, si som una miqueta espavilats, podem treure factor comú dels dos termes. Aquí fixeu-vos que tant la x al quadrat com el menys 7x comparteixen una x, que podré factoritzar, extreure, fent una distributiva inversa, si voleu. De manera que en el primer terme de x al quadrat ens queda dins una x i en el segon només ens quedarà un menys 7. Val. I aquí està la clau del problema. Tinc una multiplicació de dues coses i igualat a 0. Això ens dona dues opcions, dos números. Quan els multipliqui seran 0 si un dels dos és 0. És a dir, que o la x és 0 o l'x menys 7 és 0. D'aquí ja trec la primera solució del primer terme, aquesta x. Si val 0, ja se'm complirà la meva igualtat. El segon terme em construeix una petita equació de primer grau. Necessito que x menys 7 sigui 0, de manera que pel valor x igual a 7 se'm complirà. Segona solució de l'equació. Ja tenim, doncs, les dues solucions típiques esperables d'una equació de segon. Molt bé, ja hem vist com resoldre aquesta equació de segon grau. Primer de tot, resol parèntesis i operacions diverses que pugui tenir. En aquest cas, aquesta identitat notable, que ja coneixem la fórmula, hem d'anar en compte amb el negatiu, la desenvolupem, cap problema. Com que tenim una equació de segon grau, passaré tots els termes a una banda de l'igual, m'és igual quina, en aquest cas hem escollit l'esquerra, tant faria. Me n'adono, doncs, que quan passo tots els termes a una banda, passa que el terme independent se'm cancela, aquest 4 amb el menys 4 se me'n va. I això em deixa una equació de segon grau que diem incompleta, li falta el terme independent. I aquí està la clau, com que falta el terme independent, puc treure factor comú. Què tenen de comú aquests dos termes? Una x, la factoritzaré a fora, de manera que em queda, fixeu-vos, una multiplicació de dues coses igualades a 0. Això em dona dues opcions. La primera opció és que el primer factor sigui 0, i ja trobo una primera solució per l'equació, x igual a 0, i una segona, que aquest x menys 7 sigui igual a 0, de manera que trobo una equació de primer grau molt simple, d'on obtinc la segona solució, aquest x igual a 7. No té més, molt simple. I, per acabar el vídeo, i ja, com és tradició, recordeu, siempre hipotenusas, nunca catetos.